el Consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. Abans de realitzar qualsevol tractament, dediquem un temps a parlar amb la persona que anem a atendre. Tenim molt clar que no només tractem una boca. Feu-me les vostres preguntes, transmeteu-me les vostres expectatives. Volem arribar a establir una relació de confiança mútua amb el nostre pacient. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. La campanya electoral ja ha començat i ho ha fet aquesta nit a les 12 en punt amb la tradicional pegada de cartells electorals. A Sant Andreu de la Barca concorreran el proper 24 de maig 10 formacions polítiques. Totes elles han començat la campanya a les 12 en punt, encara que minuts abans ja es començaven a reservar els llocs pels cartells. Les formacions que concorreran són Plataforma per Catalunya, Democràcia 3.0, Si es pot, si se puede, Ciutadans, Veïns per Sant Andreu, Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Popular de Sant Andreu de la Barca, Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa i el Partit dels Socialistes de Catalunya. Un canvi d'estètica temporal en la decoració dels carrers de Sant Andreu de la Barca que ens mostrarà la cara més amable dels candidats.